Hola Cataluña, no me recuerdo ya ni com fer això, ja que fa més o menys un mes que no faig la batusa. He decorat una miqueta aquí el set perquè, bueno, celebreu el que us doni la gana, Halloween, la castanyada, la halloweenyada, whatever. La qüestió és passar un ratet i beure, beure molt. I dit això, comencem amb la batusa. Notícia sobre Fighting Games. Primera notícia, FightCade per fi té rollback en jocs de Dreamcast / Naomi. Què importa això? Doncs que tenim un Marvel vs. Capcom 2 amb rollback, amb lobbies superguapos, tenim un Capcom vs. SNK 2 superguapo amb lobbies també, tenim un monton de jocs que no es podien jugar online abans perquè el delay rollback era horrible, i ara FightCade ens ho simplifica tot en un sol programa. La veritat és que mola molt, link a la descripció perquè els hi feu un look i us descarregueu el programa i ho gaudiu amb tothom. També, segona notícia, de rollbacks va la cosa, i és que ens va sorprendre SNK amb que el KOF 98 Unlimited Match tenia rollback, li van implementar rollback. Ja ens havien sorprès amb el 2002, ja ens havien sorprès amb el Garou Mark of the Wolves, i ara el KOF 98, però és que bloqueen el KOF 98 i el puc jugar amb FightCade i tal... No pots jugar al 98 Unlimited Match. Pots jugar al KOF 98 del seu dia, però l'Unlimited Match és una expansió o una revisió del títol de fa molts anys amb molts extras. La veritat és que si t'agrada l'univers de SNK, aquest joc l'has de tenir perquè és un must buy. Us he parlat que hi ha un joc català 100% que el vam rescatar fa poc, fa un mes, i que us el podeu baixar gratuït gràcies també als seus creadors. Doncs link a la descripció per descarregar-vos el desembarcament. Secció de notícies sobre eSports. Vale, aquí hi ha un popurrí d'idees. Aquí han passat moltíssimes coses que hi ha que comentar. Primer de tot, el Packing Breo de Breo Fightings, aquests companys gallecs que tantes ganes tenien de fer un presencial que el van fer fa 2 o 3 setmanes i va ser brutal. Van tindre alguna batussa amb la premsa, però re important. Re que els hi fastidiés l'event, que de fet va estar molt, molt xulo. Després, el primer torneig de Melty Blue, també CN Fighters, i és que va ser brutal, ja que molta gent de la comunitat, són poquets, però ens agrada molt aquest joc, vam anar a gaudir per una tarda del Melty Blue. Vam jugar moltes, moltes hores, vam treure molta, molta teig, i va ser brutal. Està el bot per algun lloc. Després, Avantaz. O sigui, no hi ha hagut un event més gran de Fighting Games en aquest país des de fa eons. Amb respecte de l'ADFT, amb respecte del Pride, amb respecte del Vortex, amb respecte del Sonic Boom. La veritat és que Red Bull Gladiators va vindre per rebentar-lo. O sigui, va ser un gran show. Jo el vaig veure com a espectador online, però es veu que presencial va ser brutal. Va ser una de les millors posades en escena del Fighting Games, en aquest cas Guilty Gear, i jo ho vaig gaudir moltíssim, però molt, molt, molt. O sigui, vaig estar tota la tarda enganxat al stream a veure què passava. I la veritat és que la posada en escena, veure el Musashi vestit de pastoret, veure el Sharin i l'Alastor vestits de romans, la veritat és que em molava, em molava molt. D'acord, secció de nous tornejos, i aquí hi ha xitxa, així que jo pensava que ja tot l'ufor havia passat, però no, aquí hi ha xitxa de la bona. I és que el dia 28 d'octubre, d'aquí un dia, o sigui demà, hi ha un 13 vs 13 entre 2X BCN, o sigui la comunitat de 2X d'aquest país, versus Europa, o sigui 13 dels millors jugadors d'aquest país versus tota Europa. Jo em quedaré a veure'l perquè juguen coneguts, i la veritat és que mola molt aquesta iniciativa. A veure si ens marquem un 13-0. O no, ho dubto, no sé qui juga primer. Vale, el primer que juga és Deathline, així que sí, si té sort i roba moltes partides, els altres no juguen, així que res. Xispes? Xispes? No jugues. Però massa a part té molt bona pinta. Després, el 30 d'octubre, o sigui, aquest cap de setmana, teniu un torneig de Mortal Kombat 11, el que es diu que serà com l'últim torneig de despedida d'aquest gran joc. Recordem que Mortal Kombat 11 ja es va anunciar per part de NetherRealm, de la desenvolupadora, que no hi hauria continuïtat, que ja estaven treballant en un altre projecte. Així que es rumoreja que és el torneig de despedida, i a més és en Can BCN Fighters, així que no pot tindre un torneig més digne aquest joc. Apunteu-vos, em sembla que encara queden entrades, us deixo el link a baix.
la lliga benèfica de Retromaniacs i Legion Gamer a l'1 de novembre. Què vol dir? Això és una lliga de diferents videojocs on tot el recaudat va a Sant Joan de Déu i a combatir el càncer infantil. A l'1 de novembre teniu torneig de 2 equips, així que no podeu deixar de jugar i a veure si us emporteu el premi. I, bueno, si no us emporteu el premi, al millor ajudeu a un nen que ho necessita, la veritat. I per últim, i no per això menys important, el dia 6 i 7 de novembre teniu el Black Tornamento 2, aquest torneig de Tekken super gran, super guai, aquest BCN Fighters dirigit per Videoviciats, Akamaru, Plakazama i Monje Tibetano, que mola molt. Jo vaig estar jugant a diferents jocs de lluita mentre ells estaven fent el torneig, i la veritat és que l'ambient que hi ha aquells dies és brutal. Us aconsello totalment anar, a més estarà la gent de Videoviciats, Akamaru, el Bakazama, que són uns putos genis i que us tractaran de meravella, a més de tota la gent de BCN Fighters que també estarà per vosaltres. Així que si us agrada el Tekken, us agrada el joc de lluita, us agradaria presenciar un torneig o jugar-lo o anar a robar partides com anem tots els que anem a tornejos de jocs de lluita, aquest és el vostre dia. La veritat és que mola molt. Em sembla que quedaven unes 6 entrades o per allà, així que correu. Després, la secció que a tothom us agrada, la secció que esteu esperant, la secció que ningú m'ha dit que la tregui, així que es queda, i és la secció dels nostres dos superguerrets preferits, que són el Polaco i el Blancazama. El Polaco ha començat a fer streaming, sí senyors, per fi una celebritat com és el Polaco en el mundillo del Super Street Fighter 2X, anava a dir del Street Fighter 5, ara fa streams i a més els fa en català, que és que ja és la puta polla, ho està rebentant, és l'únic i a més és bo i a més us divertireu, si és que, i a més a lo millor us ensenya a tirar Hadouken i Shoryus, així que ja ho teniu tot. I després el senyor Blackazama, que se'ns ha lesionat, té mal a la mà. Últimament estic veient a moltes persones que els hi passa a la meva timeline. No sé per què passa, suposo que per rebentar-vos molt fort, per perill de fills de puta que teniu temps, però cuida't, cuideu-vos, no jugueu per jugar, preneu-vos un ratet de descans. Blackazama ho estava guanyant tot, no crec que baixi molt el nivell d'aquí a que es recuperi una miqueta, així que res, cuida't macho, cuida't tio, i rebenta-ho després. Sí que he vist que està col·laborant amb Videoviciats, va anar al seu streaming, va parlant català, ara té el Black Tormento també, així que senta-te això molt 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 fort i després a rebentar-ho a Europa un altre cop. La veritat, cuida't. Doncs res, ja estem. La veritat és que no hi ha moltes notícies de fighting games últimament, des de que va sortir el Melty, que sí que ens estàvem acostumats a un bombardeig de notícies molt bèstia. Ara sol tenim el Kof, que ens trauran algun ninot de tant en quant, i ja està, ha quedat una batussa comprimideta, una batussa per jo tornar a aprendre el camí de gravar vídeos a YouTube. I res més, espero que us hagi agradat, són 9 minuts que estareu mirant contingut en català, no és res de l'altre món. I si us ha agradat, doneu-li like, subscriviu-vos i ja està, ens veiem en un altre vídeo.